Hola, gent! Avui veurem dues situacions de l'apassionant món de la parella. Comencem amb aquesta parella que està al llit i ell pensa. Pensa, perquè té la boca tancada i això li surt del cap, ho està pensant. Dinosaurs became dinosaur bones. Became és el passat del verb become, que és un verb que es fa servir molt en anglès, però que no té una traducció fàcil. Vol dir esdevenir, convertir-se en, fer-se, transformar-se, arribar a ser. Els dinosaures, aquesta S intervocàlica tant en anglès com en català es pronuncia sorda. Els dinosaures es van convertir en ossos de dinosaures, which became fossil fuel, which became petroleum, that later humans transformed into polypropylene plastic, which is what is used to make plastic dinosaurs. I la seva parella pensa, I bet he's thinking about other girls. Bet vol dir apostar. M'hi jugo al que sigui que està pensant en altres noies. I el tio està pensant, plastic dinosaurs are real dinosaurs. Els dinosaures de plàstic són dinosaures de debò. I veiem ara una nota que li ha deixat una dona al seu marit, a wife to her husband, o un nòvio a la seva nòvia, a boyfriend to his girlfriend. Hi, sweetheart. Hi és una forma col·loquial de hello. Sweetheart literalment vol dir cor dolç. I left your dinner in the pan. Left és el passat de leave, deixar. Dinner és una paraula que pot confondre, no és el dinar, sinó el sopar. Pan, paella. Just light a match. I have already left the gas on. Light com a substantiu vol dir llum, com a adjectiu vol dir lleuger, però com a verb, que és aquest cas, vol dir encendre. Match com a verb vol dir aparellar, però com a substantiu pot voler dir partit, a football match, for example, o llumir, que és aquest cas. Algú l'havia vist que estava allà a sobre? Have, en aquest cas, no és el verb tenir, sinó que és l'auxiliar del perfet, combinat amb left, un verb que torna a aparèixer, però en aquest cas és el passat i en aquest cas és el participi, que són iguals. Total. Hola, carinyo, t'he deixat el sopar a la paella. Senzillament encén un llumí, ja he deixat jo encès el gas. T'estimo, petons. Apa, les vacances de primavera ja són aquí. Jo me'n vaig a un país que té nom de fruit salad. De quin país es tracta? Si ho endevineu, subscriviu-vos a Anglès amb accent obert, que és de franc. I si no ho endevineu, subscriviu-vos al canal, que és gratuït. Vinga!